Sota la inspiració educativa rebuda de Montfort, els col·legis gabrielistes hem anat teixint una història al llarg de 300 anys. Connectats a les nostres arrels, hem dibuixat i impulsat la nostra proposta educativa amb gran audàcia i creativitat. Un camí per on avançar cap a un horitzó comú. Una experiència transformadora que posa en marxa, com aigua que flueix sense parar, noves metodologies. Motivem, des de ben petits, el desenvolupament de totes les intel·ligències. Aprenem en equip a partir de situacions reals, plantegem reptes al pensament i aprenem a gestionar el que sentim i el que vivim. Posem en el centre a la persona i descobrim els seus talents i les seves capacitats per treure el millor de cadascú, de dins cap a fora i de fora cap endins, en una explosió de vida, d'alegria i de passió. Som energia que impulsa, moviment d'apertura i connexió amb la realitat. Som un cor que batega, alimentat per la flama dels valors evangèlics. Som equips cohesionats que ens complementem i compartim experiències. Treballem des de la diversitat per atendre diversitats. Volem orientar, dinamitzar i acompanyar. Aquestes són les nostres eines per a un lideratge transformador del món i pel món. Volem formar persones expertes, equilibrades i compromeses per un món just i fratern amb una intel·ligència espiritual que doni sentit a les seves vides. Així som i així ho fem. L'amor i l'estima encoratgen el mestre. Ell és qui agafa la mà, obre la ment i toca el cor de l'alumne. El mestre acompanya i l'alumne aprèn, comprèn i es transforma. Del nostre estil montfortià gabrielista emergeix una educació per ser, un lideratge per una major fraternitat i el desenvolupament de la pròpia interioritat. Anem junts, amb un veritable esperit de família, cap a un horitzó comú a la recerca de nous camins.